Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Anàlisi del problema de l'ocupació a Gandia. Al nivell d'endeutament local a la ciutat de Gandia. El comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha explicat que el percentatge de pisos ocupats a la ciutat no difereix massa d'altres ciutats de la Comunitat Valenciana i que no és una qüestió preocupant. Insisteix el comissari que aquest problema té a veure, sobretot, amb l'existència d'habitatges en propietat de bancs o immobiliàries, que de manera percentual solen tindre més casos d'ocupació que els de tercers. Malgrat la incidència mínima que apuntava Martínez Espasa en Radio Gandia Ser, reconeix el comissari que es tracta de situacions que són molt conflictives i que la policia local vela per evitar que es produïsquen. No es un problema preocupante de la ciudad, no es una situación que aquí se produzca en un porcentaje, digamos, que merezca destacar por encima de otras ciudades. Este fenómeno es verdad que tiene que ver mucho con la situación de inmuebles en manos sobre todo de inmobiliarias, de bancos o de situaciones así, porque digamos el miedo o la alarma social que esto genera tiene que ver con que uno pueda tener una segunda vivienda y pues la pierda ante una ocupación. I encara que no siga un problema preocupant a Gandia, sí que preocupa la ciutadania i per això l'Associació d'Immobiliaris de la Safor oferia esta vesprada una xerrada dins del cicle Actualitat Immobiliària. El sotinspector de la Policia Nacional de Gandia, Guillermo Martos, i l'advocat Javier Medina han explicat als assistents la situació legal i mesures jurídiques preventives com actuar en cas que s'ocupen l'habitatge per evitar mals majors. L'advocat Javier Medina destacava la urgència de detectar com més pront i millor l'ocupació. Una vegada s'instal·len els ocupes, el procediment és molt més llarg. Si se detecta de forma immediata, o bien por una alarma o una grabación, o el vecino que avisa a la policía o que está viendo ruidos, quiere decir, y esto que hablan de las 48 horas anteriores, quiere decir, no hay un plazo, quiere decir, es, digamos, la detención inmediata o inmediatamente anterior a la ocupación. Estamos hablando de un delito flagrante y en ese caso la policía tiene, el protocolo policial es intervenir inmediatamente. Es, requieren al ocupante a que aporte la documentación que sustente esa situación posesoria. Si no tienen nada, inmediatamente los van a detener, le van a restituir la posesión al propietario. El Partit Popular denunciava ahir, en el programa L'Anàlisi a Telesafor, l'alt nivell d'endeutament municipal, que situa Gandia amb un deute per habitant de 3.438 euros, atès que devem als bancs ni més ni menys que 261 milions d'euros. Amb aquesta xifra ens situem com el municipi, amb més de 40.000 habitants, que ocupa el primer lloc del rànquing de deute a la província, fins i tot per damunt de la pròpia ciutat de València, ja que el deute a la capital del Túria arriba sols als 234 milions d'euros. A nivell nacional, Gandia només és superada per ciutats com Jaén, Jerez i Parla. Així ho indicava el portaveu popular al consistori gandia, Guillermo Barber. Que la ciutat de Gandia, la deuda per habitante són 3.438 euros. Por habitante. Solo detrás de Parla, Jerez de la Frontera y no sé qué otro municipio en España. Sí que es cierto que hay una deuda, pero como el señor Gregori es tan previsible, también culpará de eso al Partido Popular. La resposta la donava el titular d'Economia i Hisenda de Gandia, Salvador Gregori. El socialista recordava que d'esta herència de deute local a Gandia, els populars tenen molta responsabilitat en els 4 anys que van estar governant. De fet, al 2015, l'últim any en el que el PP va governar a Gandia, el deute ascendia als 4.700 euros per habitant. Entre l'IBI del 24% que el vam augmentar nosaltres perquè ens ho va obligar el Partit Popular del senyor Montoro, donar la situació que va deixar el Partit Popular en aquesta ciutat, hem rebaixat en tot aquest temps un 7,1% de pressió fiscal en l'IBI, sense comptar des de 2015 ara, el que ha pujat la vida, que això seria un altre compte.
Una bona notícia per a Tavernes de la Valldigna. Demarcació de costes aportarà més de 20.000 metres cúbics d'arena abans de la temporada estival. Concretament, els àrids es distribuiran a la platja de la Goleta i en la zona nord de la platja urbana, els dos trams més afectats per la regressió de la costa. El contracte s'està tramitant amb l'empresa Traxa i els treballs aniran a càrrec del govern d'Espanya amb un pressupost de més de 20 milions d'euros. Mentre s'avança este tràmit, l'alcaldessa de la localitat, Lara Romero, ha detallat que demarcació de costes, de moment, mantindrà les delimitacions del domini públic marítim terrestre en el litoral baller, tot i existir una sentència en contra del Tribunal Suprem. Que s'obri una nova situació per a Tavernes, però que des de demarcació de costes ens han dit que no han pogut concretar res pel que refereix a l'expedient. Nosaltres, amb tota la prudència que comporta aquesta situació, hem traslladat que el deslinde no té cap sentit, ja que una vegada tombat el Reial Decret s'aborden molts temes que motivaven aquest expedient, però que entenem que no pot proliferar. Sobre aquestes delimitacions del domini públic també s'ha pronunciat la portaveu del grup popular del consistori, Eva Palomares. Els populars qualifiquen el reglament de costes com a nociu per al litoral, per la qual cosa van presentar al·legacions, una actuació que, assegura Palomares, no ha realitzat el govern local. Tenim que recordar que nosaltres, quan el reglament de costes estava debatint-se, vam presentar les nostres al·legacions des del grup municipal popular. El nostre ajuntament mai ha presentat ninguna al·legació contra aquest reglament tan danyino per a la nostra costa. L'Associació de la Safor d'Ajuda a Malalts Mentals, ASAEM, ha realitzat una nova activitat en la qual ha participat la policia local de Gandia, centrat en el projecte Biblioteques Humanes. Recordem que aquesta acció pretén compartir històries de vida en primera persona, en aquest cas, expertes en salut mental, amb l'objectiu de trencar estereotips i lluitar contra l'estigma. Amb la participació de la policia local en aquest vídeo, que ja ha estat penjat en les xarxes socials d'ASAEM, es demostra el compromís d'aquest cos amb el col·lectiu al qual representa ASAEM. Un audiovisual que ha contat amb la titular de Seguretat Ciutadana de Gandia, Lídia Morán, a més de José Martínez Espasa, comissari principal en cap de la policia local. Jo penso que l'objectiu sí que s'aconsegueix. Penso que al final maneja consciències per a canviar la mirada. Aquesta és la ferramenta més potent que hi ha contra la lluita contra l'estigma. Són les històries en primera persona i els seus experts com a màxim exponents contant aquesta història. La 15a edició de la cursa de la dona Vicky Fuig s'ha presentat durant el dia d'avui amb el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, el president del Club Atletisme Saforteica, Vicent Boscà, club organitzador, i també la representant de la Fundació Vicky Fuig, Mariola Juan. Una cursa de la dona que este any tindrà lloc el proper 21 d'abril a partir de les 10:30 del matí i que estarà ubicada on tots els anys ha tingut lloc esta prova sols per a dones, és a dir, en l'Avinguda de les Esclaves. La novetat i la presentació és que a partir de demà s'obrin les inscripcions per a poder participar en esta nova edició de la cursa de la dona. La prova tindrà lloc el diumenge 21 d'abril i l'eixida a l'Avinguda de les Esclaves a les 10:30 del matí. Són quasi 6.000 metres, 5.900 metres aproximadament, en una única volta, tot per terreny urbà. I dir també que al final de la prova es farà una festa d'aeròbic i l'entrega de trofeus. Perdoneu, tots els participants rebran una samarreta. Algunes de les novetats d'esta nova edició és, per exemple, l'Eurosolidari, que esta vegada anirà dirigit també a l'IVO, a l'Institut Valencià d'Oncologia, però esta vegada amb un destí diferent. S'ajudarà a la investigació front al càncer d'úter que porta el doctor Ignacio Romero. També una de les novetats d'esta nova edició és el color de la samarreta que, com saben, s'escollix a través de les votacions de totes les participants a través de Facebook. En esta nova edició, el color escollit és el groc.
Enguany, com tots els anys fem en les últimes edicions, el color oficial de la samarreta es tria per les mateixes protagonistes de la carrera. Per a la 15a edició de la cursa de la dona Vicky Fuig serà el groc. Aquesta elecció es va fer a través d'una votació en xarxes socials, on es van donar diversos colors a triar i el més votat va ser el groc. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.